Em vull dirigir a tots vosaltres amb una bona nova. Molt aviat s'acabarà un malson que ha durat 300 anys. Estem a punt de recuperar la llibertat. Estem a punt de treure'ns de sobre del tot la por. Estem a punt de poder dir que a Catalunya els partits espanyols d'aquí a poc no pintaran res. Últimament s'han sentit moltes previsions catastrofistes sobre el futur. I jo us voldria dir que, com més catastrofistes, més bé anem. Perquè és senyal de que a Madrid han perdut tots els papers i s'estan imaginant per primera vegada d'una manera real el que hauran de fer un cop s'ha escapat la vaca lletera de Catalunya. Per primera vegada són ells els que han de tenir por. Són ells els que no saben què passa. El senyor Rajoy ens diu que davant d'aquesta diada que no és momento de líos, no és momento de disputas, no és momento de polèmiques. I té tota la raó, perquè ara és un moment d'independència nacional. Avui, molts anys després, 35 anys després, estem fent la manifestació que hauríem d'haver fet l'any 77, però que es va quedar amb una manifestació que va desembocar en el Café para Todos. Avui ens tornem a reenganxar amb la història. 300 anys d'ocupació militar i colonial del nostre país i 35 anys de perdre el temps inútilment com una autonomia espanyola. S'ha acabat l'autonomia. L'autonomia ja no vol dir res. Són els autonomistes que s'han de reposicionar. Els independentistes ja tenim un gran tresor, que és el centre de l'escenari polític d'aquest país a partir d'ara. Ara són ells els que veuen apartar diputats, que veuen dimitir portaveus. Són ells que tenen un greu problema. El PSC ha quedat literalment engolit pel procés de normalització. El procés de normalització d'aquest país. Ja han dit que després de la diada s'hauran de resituar. I tant que s'hauran de resituar. Són ells que han de canviar de xip. Són ells que tenen el problema. Són ells que van apostar per una Espanya que ens han portat a la bancarrota, a la pèrdua de l'estat de benestar i en una situació absolutament inassumible com a europeus que som. Avui, la nostra més gran